No pareu de dir que no podem viure només del turisme i podríem estar vivint d'una indústria audiovisual tan potent només que les institucions es cuidessin d'ajudar a que s'instal·lin aquí grans empreses i plataformes, tindríem una indústria audiovisual molt potent. Quan començaran a col·laborar els governs de les illes, el País Valencià i Catalunya per tal d'aconseguir una programació conjunta en català? Vull actuar més en català. Vull escriure guions en català. Vull fer de tècnic audiovisual en català. Jo vull fer més entreteniment en català. La llei del cinema obliga les sales a exhibir com a mínim el 25% de l'oferta en català. Però el 2018 només vam arribar al 2,1. Vull exhibir audiovisual en català. Hi ha molts doblatges i subtítols en català finançats per la Generalitat que no estan a disposició de les plataformes. Cal més col·laboració entre el govern i el sector. És necessari. Necessitem més finançament per l'audiovisual català i en català. Sabies que la nova llei audiovisual espanyola no garanteix la presència del català en les plataformes com Netflix i Disney Plus? És absolutament imprescindible una nova llei o el que sigui perquè puguem fer pel·lícules a Catalunya. Volem una nova llei que enforteixi el sector audiovisual en català a la nova era digital. Jo vull actuar més en català. Jo vull dirigir cinema en català. Jo vull que els directors de curs acabin fent llargs també en català. Països de referència en l'audiovisual com Dinamarca, Regne Unit o França han unificat les seves polítiques culturals i audiovisuals en un únic departament. A Catalunya vam tenir un departament de cultura i mitjans de comunicació. Per què no el recuperem? Ens mereixem un canal exclusiu de programació juvenil en català. Jo vull escriure més en català. Vull referents audiovisuals de la meva edat en català. Cal que des de la nostra televisió pública es garanteixi el valor fundacional de normalitzar el català a tota la seva programació. Jo vull produir en català. No per res, sinó perquè és el més normal del món.